peces de tot tipus, dials internacionals, gramòfons i exemplars radiofònics de totes les èpoques van poder ser venuts i comprats pels diferents aficionats al món de les ondes. Aquesta afició està perdent importància degut a les noves tecnologies, com ara la televisió o altres factors. Bueno, és una afició molt antiga, que em ve arrelada ja per part de família, per part del meu pare, perquè ha sigut radiotècnic tota la vida, ha fet cursos de ràdio Maimó, va emigrar a Alemanya, aprèn de televisió en color, i d'alguna manera doncs, és un llegat que em va deixar des que era molt petit. No? Jo ja l'acompanyava a fer reparacions, eren temps difícils, i bueno, el que he fet és continuar una mica tota aquesta cultura, entre cometes, que crec que és molt interessant, i que no s'ha de perdre tot i que s'ha de conservar un mínim, com a mínim per poder continuar, que la història pugui continuar el seu llegat. Tothom a qui li agradés el món radiofònic podia visitar les diferents parades i comprar peces per arreglar les seves ràdios o intercanviar coneixements i experiències amb altres experts i aficionats a aquest tema. Finalment, Cardedeu va poder fer un flashback per tornar a les diferents èpoques de la història i recordar tots aquells moments i emocions viscudes amb les ràdios i altres aparells electrònics.